Ciutadans quin model planteja Ciutadans per Catalunya i per aconseguir aquest encaix que el seu partit vol amb Espanya? Bueno, nosaltres no pensem que hi hagi un problema d'encaix. Nosaltres pensem que hi ha un estat autonòmic, un estat que potser no està del tot ben desenvolupat, però que és viable i que ha estat molt útil per trencar amb més de 40 anys de dictadura, amb moltes dècades de manca de llibertats i de manca de desenvolupament democràtic a Espanya, que això es va aconseguir entre tots, i és un estat que és millorable. Nosaltres sí que pensem que hi han d'haver-hi reformes en les administracions públiques, en el sistema de funcionament dels partits polítics, en moltes qüestions, però pensem que és un estat vàlid i que és un estat que ens ha donat molt i que ens pot donar encara molt més. Després de les dues manifestacions de l'11 de setembre i del resultat del 25 de novembre de l'any passat a les eleccions, creuen que realment no hi ha una preocupació de la ciutadania catalana amb quina relació ha de tenir amb l'Estat? O sigui, neguen directament que hi ha un conflicte històric, a més, centre-perifèria? El conflicte històric el neguem, jo no el reconec. El conflicte històric no el reconec. Una altra cosa és que hi hagin persones concretes, entitats concretes que vulguin afermar-lo, però jo no el reconec. Històricament, Catalunya és consubstancial a Espanya. Espanya, com a estat modern, va néixer amb Catalunya al seu si. I això sí que és una realitat històrica, aquesta sí que és inqüestionable i, per tant, des del punt de vista del conflicte històric, ho hauríem de deixar absolutament de banda. Els moviments socials, el que veig és que hi ha, per part de determinades entitats, sentiment d'eufòria d'enfront d'una situació que pensen que pot arribar a una finalitat concreta i que nosaltres pensem que difícilment s'hi arribarà. Per tant, és una eufòria que pot acabar amb molta gent que quedi decepcionada i que quedi decebuda, no? Però ja veurem què passa. Aquesta situació concreta es refereix a voler fer una consulta a Catalunya. Creuen que no hi ha cap opció a que es pugui... Aquí hi ha un error de partida, no? Aquí s'està parlant d'una consulta com si això fos... parlar de consultes és com anar al metge, no té res a veure això. La realitat és que hi ha una qüestió cabdal, que és la sobirania nacional, això és una qüestió cabdal. La segona qüestió cabdal és el concepte dret a decidir. Aquest concepte és un concepte absolutament fals. Això és un eufemisme que es fa servir per dret d'autodeterminació. El dret d'autodeterminació només és aplicable en determinades condicions a determinats col·lectius, a determinats pobles. No és ni de bon tros el cas de Catalunya, ni de bon tros. Per tant, estem partint d'una premissa falsa i amb una premissa falsa arribarem a conclusions absolutament falses. Per tant, nosaltres no neguem més que el voler saltar-se la legalitat vigent, el voler buscar dreceres enfront d'una situació que, repeteixo, és absolutament artificial i ha estat avifada des de determinades entitats i des de determinats partits dins de Catalunya. Per tant, sabem com funciona, sabem com es pot fins i tot fer veure a la gent el que no és, i nosaltres tenim la nostra visió i la nostra visió la defensarem. En tot cas, hi ha un 80% segons les enquestes de ciutadania catalana que estaria a favor d'una consulta. Ha dit que el dret a decidir no existeix com a tal, però sí que és cert que al Quebec se li va donar aquest dret i a Escòcia se li donarà properament. Per què a Catalunya no es pot satisfer aquesta reivindicació? És que no té res a veure una situació amb l'altra. Per què? Perquè no té res a veure. Quebec té una situació específica, Escòcia té una situació específica, no té res a veure amb Catalunya, absolutament res a veure, i el que ja s'ha fet, precisament, és el que no es vol fer aquí. Per exemple, parlem del cas d'Escòcia. El que s'ha fet a Escòcia no és el que es vol fer aquí. Aquí es vol, des de Catalunya, imposar unes regles de joc al conjunt d'Espanya. Això és el que es vol fer des del govern de la Generalitat i els partits que li estan donant recolzament en aquest procés. A Escòcia el que s'ha fet és un Parlament autonòmic com l'escocès, que ni de bon tros, ho hem de saber, ni de bon tros té les responsabilitats polítiques, les capacitats de govern que té el Parlament de Catalunya, ni de bon tros, o sigui, no són absolutament comparables en res. Aquí han arribat a un acord amb el govern i amb el Parlament britànic per establir un procediment per consultar. I en tot cas el procés ha estat controlat i dirigit
controlat i dirigit pel govern britànic i pel Parlament britànic, no pel govern escocès i pel Parlament escocès. Des de Catalunya el plantejament és absolutament al contrari. Es vol dir, escolta, això és el que volem i això és el que farem. Ho vulgueu o no ho vulgueu. Aquest és el plantejament. Aquest és el peti, qui peti, que ha dit reiteradament el senyor Mas, i el senyor Junqueras ha dit més. El Junqueras ha dit doneu-me 68 escons i l'endemà declaro la independència. Vull dir que aquesta és la situació des de Catalunya. Això no és negociació, això no és un procés legítim, això no és un procés democràtic i això és enganyar la gent, que és el que s'està fent. En tot cas, el resultat del 25 de novembre dona una majoria al Parlament, almenys per iniciar negociacions amb l'Estat, en aquest sentit per celebrar una consulta. Si des de Catalunya es porta una proposta al Congrés perquè es cedeixin les competències de la celebració d'un referèndum autoritzat per l'Estat o perquè es toleri una consulta, Ciutadans hi estaria d'acord a que es pogués explorar aquest principi democràtic aquí a Catalunya? Tornem a parlar de democràcia. Quan parlem de democràcia hem de tenir molta cura, perquè la democràcia només existeix dins del marc de l'estat de dret. A partir d'aquí poden haver voluntats, hi poden haver intencions, hi poden haver... I creu que la Constitució no reconeix jo dic, dic el que dic. Jo dic que la democràcia, quan parlem de democràcia, que se'ns omple la boca sovint de democràcia, hem de ser molt conscients de que la democràcia només té empara dins de l'estat de dret. Fora no hi ha democràcia, hi pot haver qualsevol altra cosa, encara que sigui absolutament majoritari, però qualsevol altra cosa. I la història n'està plena d'exemples. Vull dir que poden haver conclusions populistes, populars, majoritàries, que siguin absolutament antidemocràtiques. Això és una realitat històrica, que no dic que sigui el cas de Catalunya, però que això ho hem de tenir clar. Per tant, quan parlem de democràcia, parlem de marc de l'estat de dret. On toca negociar aquestes qüestions és precisament al Congrés dels Diputats. El Congrés dels Diputats, que és on rau la sobirania del poble espanyol, que és l'única sobirania reconeguda per nostre ordenament jurídic, l'única, no n'hi ha una altra. I aquesta sobirania és indivisible. Una altra cosa és que el propi Parlament espanyol pugui decidir que es faci una consulta concreta, vinculant, no vinculant, amb els termes que vulgui concloure en un determinat espai geogràfic a Espanya. Això es podria decidir, que es treballa a les Corts, jo estic dit de dir-ho. Si es volen fer les coses com s'han de fer, s'han de portar aquestes qüestions on toca, on hi ha la sobirania nacional. Al Parlament espanyol, a les Corts, que hi vagin, que parlin, que convencin, que tinguin majories i que es faci el que s'hagi de fer en funció d'això. I si no tenen les majories, que facin el que fem tots, que és buscar les majories. Abans em parlava de la possibilitat d'aquesta legitimitat que pot tenir el Parlament de Catalunya per al fet d'un resultat electoral. La té, no? L'entenc? No. Perquè si no seria desvalorar en aquesta qüestió no la té en absolut, perquè és una qüestió que va més enllà de les seves atribucions. Per tant, en aquesta qüestió el Parlament de Catalunya no té cap atribució. Una altra cosa és que se la vulgui treure, però no la té legalment. Per tant, el Parlament de Catalunya pot parlar del que vulgui, pot parlar de com arribarem a la Lluna, pot parlar de com ens distribuirem el sistema solar, que parli del que vulgui, però la realitat és que legítimament la legitimitat està exclusivament dins del marc de la llei, i aleshores hi ha coses en què el Parlament de Catalunya senzillament no s'hi pot pronunciar. Si pronuncia, que faci el que vulgui, jo repeteixo, on ha de negociar el govern de la Generalitat, qualsevol partit, qualsevol que tingui interès en un procés com aquest, que vagi allà on toca, a les Corts Generals, i que parli amb qui toca, que és primer amb els congressistes, amb els diputats, i després amb el govern d'Espanya, perquè és el govern d'Espanya el que ha de prendre la decisió, i les Corts espanyoles les que ho han d'autoritzar. I aquest és el marc legal, no hi ha un altre marc. Parlar de que hi ha 5 possibilitats, 6 possibilitats, 8... No, el marc legal no es compra a la botiga, sinó que és el que és, i només n'hi ha un. Dona algun valor que Miquel Roca o Herrero de Miñón hagin avalat la possibilitat de fer una consulta en el marc constitucional actual, sent els pares de la Constitució i, per tant, inspiradors de què van fer pensant i redactant aquell text? Diuen obvietats, jo no he dit el contrari. Ara, ells han dit que s'ha de fer on toca i s'ha de fer seguint els procediments que toca. Jo no he dit en cap cas que no sigui possible, jo no dic que sigui desitjable, dic tot el contrari, no és absolut desitjable, però no dic que no sigui possible que en un moment donat el govern d'Espanya decideixi autoritzar una consulta, per exemple a Catalunya, o per exemple a Múrcia, o per exemple a Cantàbria, una consulta concreta per una qüestió concreta i que les Corts avalin aquesta decisió. Les dues qüestions
són necessàries, i això estaria dins de l'àmbit de la Constitució. Hi ha articles de la Constitució que ho contemplen. Per tant, aquest és el camí. Si el que el vulgui seguir, nosaltres, ciutadans de Nida Bon Tros, el vol seguir, però el que el vulgui seguir, que el segueixi. El que no serveixen, repeteixo, són dreceres, i no serveixen fer-se trampes al solitari, i no serveixen aixecar falses expectatives a la gent amb un resultat que sabem el que serà res. Serà no ris. Per tant, admet que no és un problema jurídic, sinó que, si un cas, és un problema polític que s'ha de negociar entre els dos governs o entre el Parlament. El que admeto és que hi ha un marc d'estat de dret del qual no pots sortir. No pots sortir, has d'estar dins del marc de dret. Si tu et vols saltar al marc de l'estat de dret, estàs fent-te trampes al solitari i estàs adoptant posicions il·legítimes i antidemocràtiques. Això ho hem de tenir clar, i antidemocràtiques. Per molt majoritàries que semblin i per molt recolzades a les urnes que semblin, serien absolutament antidemocràtiques. Per tant, el que jo li demano a qualsevol que tingui interès en seguir aquesta via és que faci les passes que ha de fer, no d'altres, i que ho faci amb claredat, que expliqui a la gent el que ha d'explicar, que no vengui fum i que no expliqui històries, sinó que li digui a la gent clarament què és el que hi ha i quines conseqüències es deriven d'aquest procés que s'està volent aixecar des de Catalunya. Per tant, el que dic és el que dic, que es facin les coses com s'han de fer i com cal i no buscant dreceres. Per acabar, si vostè pot explicar una mica el model que proposa Ciutadans pel conjunt d'Espanya, perquè entenc que ara, a més, han fet el pas de voler-se presentar a les eleccions generals. Quina és la proposta que té pels ciutadans espanyols? Doncs nosaltres, bàsicament, podem dir que volem reformes que van lligades principalment a llei de partits, llei electoral, aquestes qüestions, reformes de les administracions públiques, reduir nivells administratius i parlar de tot el que cal i començar a posar fil a l'agulla amb sortir de les crisis, perquè crisis no només hi ha una econòmica, sinó que ho veiem aquí a Catalunya, hi ha una crisi institucional forta, hi ha una crisi de deslleialtat institucional i, d'altra banda, dins de la política també tenim una crisi ètica que hem de tenir present. Per tant, reformes sí, reformes per la via de les reformes, per la via de la pròpia llei. Una reforma federal, en el sentit que proposa el PSOE, seria un model que Ciutadans hi podria estar d'acord, per exemple? Hem de tenir clar que el PSOE parla de federalisme, però està parlant aquells han parlat altres ocasions de federalisme asimètric, per tant estan parlant de confederalisme. Aquesta no és la nostra visió de l'Estat, però l'Estat de les autonomies ben desenvolupat ja és un Estat federal. L'estat de les autonomies es va dir estat de les autonomies perquè en el moment en què es va fer la Constitució l'any 78 no es podia parlar de federalisme perquè era un salt massa gran, però realment, en essència, l'estat autonòmic ja és un estat federal. El que s'ha de fer és desenvolupar-lo, el que s'ha de fer és decidir d'una vegada per totes quines són les responsabilitats polítiques i tancar les competències, en el sentit de, les competències sempre poden quedar més o menys obertes, però en tot cas que siguin clares, que hi hagi finançament per servir aquestes competències i el que nosaltres... Creu que ara no n'hi ha a Catalunya suficient finançament per cobrir les competències que té? Jo crec que s'han fet moltes lleis a Espanya i a Catalunya que no venien amb la memòria econòmica corresponent i que no venien amb els fons necessaris per part dels pressupostos de l'Estat per desenvolupar. Per exemple, un exemple paradigmàtic és el cas de la llei de dependència. Una molt bona llei en la lletra, però una malíssima llei des del punt de vista del finançament. Per tant, finançament, d'això se n'ha de parlar, se n'hauria d'estar parlant ara. Durant tot 2013 s'hauria d'haver estat parlant d'aquesta qüestió i no se n'està parlant, i quan es parla doncs, amb cortines de fum. Estem en una situació de greu crisi econòmica, hi ha els recursos que hi ha, però seguim amb unes estructures administratives absolutament pantagruèliques. Tenim gegantines, és a dir, tenim unes estructures moltes vegades en duplicitats, sovint en triplicitats. Per tant, què és el que està passant aquí? Parlem de que hem de fer reformes i les reformes sempre passen pel mateix. Escanyar les classes mitjanes, escanyar les classes populars, escanyar els treballadors, escanyar els funcionaris, però tocar l'estructura política de les administracions públiques, això n'hi de bon tros. D'això se n'ha de parlar i d'això és del que parlarem els ciutadans els propers mesos, que de fet aquest dissabte vinent presentem a Madrid un projecte d'àmbit nacional a què volem que s'hi acosti molta gent i volem veure de quina forma es pot canviar d'una vegada per totes la posició immobilista que tenen els dos grans partits espanyols, el PSOE i el Partit Popular, i d'una vegada per totes engegar els canvis que pensem que calen i que s'està veient, perquè hi ha molta gent que està despistada i que no sap ben bé què és el que està passant, no?